Hola a tots, benvinguts de nou al canal del Raconet. Avui us vull portar un vídeo molt curt sobre la classificació dels triangles, que es pot realitzar de dues formes. Per saber-ne més, presteu atenció al vídeo. Fins després. Els triangles es poden classificar o bé segons el tipus d'angles o bé segons la mesura dels costats. Anem a veure la classificació dels triangles segons els tipus d'angles. Per començar, trobem el triangle acutangle. El triangle acutangle és el qual té tots els angles aguts. Per tant, tots els angles són menors de 90 graus. El següent triangle que podem trobar és el triangle rectangle. El triangle rectangle sempre té un angle de 90 graus i els altres són aguts. I finalment, dins d'aquesta classificació, trobem el triangle obtusangle. El triangle obtusangle és el triangle que té un angle obtús i dos angles aguts. L'angle obtús recordem que era el que té més de 90 graus. Perfecte, aquesta és la classificació dels triangles segons els tipus d'angles. Ara veurem la classificació dels triangles segons la mesura dels costats. Segons la mesura dels costats, primer trobem el triangle equilàter. És aquell que té tots els costats de la mateixa longitud, és a dir, tots els costats mesuren el mateix. Seguidament trobem l'isòsceles. En aquest cas, només dos costats mesuren igual i l'altre mesura diferent. I finalment, dins d'aquesta classificació, trobem el triangle escalè. El triangle escalè és un triangle que no té cap costat igual, és a dir, tots mesuren diferent. Molt bé, moltes gràcies per veure aquest vídeo, si heu arribat fins aquí. Espero que us hagi sigut d'ajuda i, sobretot, ens veiem a la pròxima i no oblideu subscriure-us. Gràcies, adeu, que vagi molt bé. Una abraçada.